El Josep Maria. Sí, eh, recupereu el eh, que ha dit la Maria de la reunió del Consell Federal d'Opsoe de dissabte. Eh, I abans ja havia passat, eh, avisat de que eh, d'aquestes eleccions el més divertit era que els que anaven junts eh, són els que estan més discrepants. Deixi'm dir-li una cosa i recordar-li. El senyor Zapatero va felicitar els seus amics andalusos, i els seus amics bascos, o sigui, Bilbao, Madrid, Sevilla, again, pels catalans se'n va oblidar. és la meva pregunta, i ara s'està dient, ja us hemos pagado, hemos aguantado vostres campanyes de l'Estatut i demás. No vulgueu cobrar. La meva pregunta és, digui'm amb, amb, amb proves com es notarà que el PSC pesa a dintre del nou grup parlamentari socialista al Congrés dels Diputats. Mire, eh, els comitès federals o els consells nacionals reunions dels partits després de les eleccions si les has guanyat, no, no, sí, normalment sí, són jocs. Sí, no tant de fer grans discussions polítiques ni de parlar de coses molt concretes, sinó són jocs de trobada i de celebració i el president Zapatero el que va fer és una constatació de la victòria que es, va, que es va fer en aquestes eleccions. És a dir, que va ser de celebració i es va parlar del Sant Jordi, del mític més important que es va fer, de l'emoció i dels sentiments, perquè és el que tocava en aquesta reunió. Però, mira, la política no està basada en temes de simpaties, la política està basada en temes de realitats i emoció té vostè raó. I nosaltres, si s'ha fixat vostè, el PSC ha parlat amb molta claretat. Abans de les eleccions i després de les eleccions i el president de la Generalitat i primer secretari del PSC ho va expressar amb molta claretat, és a dir, dir, nosaltres tenim clar quines són les polítiques i aquestes polítiques són les que estan contemplades també en el programa del PSOE, desplegament de l'Estatut, negociació del nou finançament, inversió en infraestructures, i estan compromeses. Aquestes són les concrecions. Això és la realitat que és el que hem de fer i això és el que nosaltres plantegem. Gemma. Sí, la lectura de que s'ha fet sobre la victòria del PSOE, jo crec que té dos escenaris que eh, han de produir anàlisis molt diferents. Un és el resultat que ha obtingut el PSC a Catalunya i l'altre és el que ha obtingut el PSOE a la resta de l'Estat, tenint en compte que el Partit Popular ha pujat en molts llocs. Per tant, eh, la gestió d'aquesta victòria la podrà aglutinar el PSC en interès de Catalunya o és un regal que eh, anirà en benefici del govern Zapatero? Perquè, clar, la conseqüència del panorama i de l'escenari a les Corts de Diputats és que les esquerres han perdut han perdut grups parlamentaris, Esquerra Republicana no en té, Izquierda Unida tampoc, i el PSOE és l'únic partit que representa uns interessos eh, d'uns espais polítics eh, concrets. Per tant, la crisi i la pèrdua d'espais i la, la pèrdua de pluralisme polític té unes conseqüències en termes democràtics. Podrà gestionar tot això el PSC? pluralisme no s'ha perdut, hi ha ja les veus i, i s'escoltarà, perquè al Parlament tothom pot parlar després a les seves. El que és important són les polítiques, i jo crec que una cosa molt important en qualsevol discussió és que les polítiques es puguin definir i concretes. I si alguna cosa ha passat, jo crec que en aquestes eleccions és que el cal Zapatero ha sigut un polític que ha presentat reformes, per exemple, en els temes de polítiques socials molt intenses i que han provocat reaccions contràries. I amb l'anàlisi dels resultats, no només a Catalunya, a Catalunya ha tingut un resultat de, decisori en la resta d'Espanya, però també, per parlar de coses concretes, a les Balears el PSIP de les Illes ha, ha guanyat les eleccions, ha sigut el més votat. No ha tingut més diputats perquè són pocs a repartir. Astúries, per posar un exemple, també aquesta vegada ha guanyat els socialistes. És dir, hi ha un, un, com diria, una franja de jocs on ha funcionat, jo crec, un discurs polític obert i plural. I, en canvi, en altres jocs ha tingut èxit el discurs, jo crec, anticatalanista del PP. I han trobat forat. I és evident que aquest discurs anticatalanista del PP li ha donat rèdits electorals i no sembla que se'n vagi penedir d'aquestes històries. Llavors, jo crec que l'important... Juan Carlos. Sí, senyor Zaragoza. Eh, jo sé que vostè personalment ha construït un gran èxit pel Partit Socialista a, a partir d'una estratègia d'estigmatització del Partit Popular, però ara que ja han passat les eleccions, eh, seria possible reduir una mica eh, aquest to de confrontació, com dir, com ha fet vostè fa un moment, que el Partit que voten 10.160.000 espanyols. És un partit, el partit de la Caspa, per exemple. És a dir, a veure, d'aquests 10.160.000 espanyols, hi ha 600.000, més de 600.000 catalans, no? Que, no sé, em sembla que, que aquest, aquest llenguatge, que ha sigut molt rendible per vostès poder, hauria de canviar una mica. I, com en queda temps, li vull preguntar una altra cosa. Què sent vostè quan, eh, quan el senyor Artur Mas diu que el partit que ha tret el 45% del vot català que és el Partit Socialista de Catalunya, és adversari del projecte catalanista i, i crida els catalanistes a unir-se. Primera cosa, jo he dit que el projecte, de l'Espanya del PP és una Espanya de caspa, no dels votants. Els votants els respecto molt, tenen les seves idees, però jo estic parlant del projecte de l'Espanya que ens proposa el PP a Catalunya, és una Espanya que es posa centralista i tancada, i que el PP i la seva direcció ha practicat una política anticatalanista en la resta d'Espanya, és evident, no ho dic jo. Els mateixos ells ho han reconegut carregant-se en Piqué. I la segona cosa, és evident que Convergència té un problema que des de l'any 99, elecció darrere elecció, perd vots. Aquestes també ha perdut vots absoluts, sempre va baixant. I quin és el seu problema? El problema és que la centralitat política, com diu el senyor Durán, l'ocupa el PSC, i Convergència s'ha marginalitzat en aquest sentit. I el que intenta és fer-nos fora, en paraules, ja que no amb els vots. El seu problema però és un problema, com diríem, de marginalització de projecte polític. Quan s'aclarissi Convergència podrem parlar dels altres. Mentre no s'aclarissin internament, difícilment podrem entendre nosaltres d'una manera sensata.